Porqueres inicia aquest cap de setmana la segona edició de l'Escola en Viu, un projecte que té l'objectiu d'apropar les arts en viu als més petits del municipi. En aquest sentit, s'han programat dues propostes familiars dirigides sobretot als infants de les escoles L'Entorn i el Frigolet. En aquesta segona edició, però, es vol obrir l'activitat al conjunt de la ciutadania i sortir de l'horari lectiu per poder arribar a tothom. Així doncs, aquest dissabte, el Centre Cívic de Porqueres acull l'espectacle Teatre de Paper, de la companyia Rauxa. Aquest espectacle forma part també de la programació de la Remoguda. Rauxa ofereix un espectacle de circ contemporani que a través de la manipulació d'objectes, el clown, el teatre físic i un bagatge de titelles extraordinàries busca reivindicar el poder de la imaginació. A banda de la funció d'aquest cap de setmana, durant el divendres, els alumnes des d'I3 fins a primer de primària han passat pel Centre Cívic per veure Teatre de Paper en horari lectiu. Aquesta no és l'única proposta de l'Escola en Viu. A finals del mes d'abril, el dissabte 29, a les 12, es podrà veure l'espectacle Momo de la companyia Anna Roca, una adaptació teatral de la novel·la de Michael Ende. A Momo, tres personatges que viuen dins un jardí botànic abandonat expliquen la història de la Momo, una nena que posseeix la meravellosa qualitat de saber escoltar els altres. La Momo també vol ajudar a la gent quan els homes grisos decideixen apoderar-se d'un dels béns més preuats que posseixen les persones, el seu temps. Les entrades es poden comprar al web del Centre Cívic de Porqueres i tenen un preu de 5 euros.